La nova oficina jove de la Garrotxa oferirà assessorament personalitzat i especialitzat sobre orientació laboral, formació i orientació acadèmica. L'obertura d'aquest servei ha estat possible gràcies a la col·laboració entre la Direcció General de Joventut del Departament de Benestar Social i Família, el Consell Comarcal de la Garrotxa i l'Ajuntament d'Olot. És la setena que s'obre a les comarques gironines. Home, nosaltres el que volem amb la creació d'aquesta oficina doncs és, evidentment, completar la xarxa nacional d'emancipació. De fet, això ve de la Llei de Polítiques de Joventut, ja demanava que es creés aquesta xarxa, però sobretot el que volem és, evidentment, doncs, que els joves trobin un espai on puguin cercar aquells recursos, aquests serveis que donem totes les administracions de manera fàcil, de manera propera, de manera doncs, que apostar perquè aquests joves s'apropin a l'administració i tinguin una finestreta única on anar. L'oficina atendrà tota mena de qüestions relacionades amb els joves, tot i que estarà especialitzada en treball i educació. Serà un punt d'informació, com deien, realment de finestreta única, de qualsevol cosa referent a salut, educació, treball, de diverses coses, tot i que som especialistes en treball i educació. I cada vegada més tenim més demandes de mobilitat, mobilitat europea sobretot, val? Però com que bueno, i entenem que mobilitat europea és transversal amb tots els temes, per tant, indirectament ja ho toquem també. Aquesta oficina és un nou servei per al projecte d'integració de l'àrea de joventut de l'Ajuntament d'Olot i el Consell Comarcal de la Garrotxa. Nosaltres fins ara doncs, el que era el servei d'informació i orientació el fèiem o es fa des del servei de joventut. Amb l'obertura de l'oficina jove es faran aquí. El dinamitzador es formarà des de l'equip tècnic que tenim allà, doncs el anirem formant. Sumar esforços és molt important. Quan l'Ajuntament d'Olot va demanar al Consell Comarcal la possibilitat de fer una única àrea de joventut a la comarca, avui veiem el resultat i penso que ha estat una gran cosa. El Consell Comarcal, el Servei de Joventut, tenim Eurodés, que és el punt, és l'únic punt de la província de Girona, que el tenim ubicat de moment. Inicialment el tenim ubicat al Consell Comarcal, però bueno, en un futur segurament serà un projecte més que l'acabarem ubicant aquí, però tenim una persona, una tècnica que s'està especialitzant en temes europeus i bueno, de moment estan allà. L'Espai Ideal va registrar un total de 5.900 usos el 2014 amb una major afluència els divendres. I ara això de poder tenir l'oficina jove o de tenir la gent de la tarda jove que estaven a l'hospital i que ara haurien quedat desubicats si haguessin hagut d'anar a l'Hospital Nou perquè estaven acostumats aquí al centre i a donar facilitat als joves perquè hi puguin entrar-hi, crec que també té tot el sentit. L'horari d'atenció al públic de la nova oficina de joventut serà els dilluns i els divendres de les 10 del matí a la 1 del migdia i a les tardes de dilluns a dissabte de les 4 a les 8.